Així no es conmigo on estàs? No, no. Ja vaig a tractar. Compartiendo las alegrías y las penas de los hermanos, vayan con prontitud a la iglesia, donde sientan a Cristo presente, escuchen tu palabra y te expongan tus deseos, por Jesucristo el Señor. També no posar. Les nostres campanyes es van dir en àudia del Vicent i en àudia del Jordán, de Terra Santa. El cor de Jesús, que direm primer, també abans recordar-nos el moment de l'encarnació del Senyor. També, evidentment.
escuchar las campanas de San Pedro Apóstol gracias a una subvención de la Diputación. ¿Nos podría comentar algo al respecto? Una vegada més s'ha demostrat que el pla de restauració i de rehabilitació tant de béns immobles com de béns mobles ha tingut un impacte molt positiu en tot el patrimoni valencià, en la província de València. I en el cas concret d'avui de Moixent ha sigut una enorme alegria compartir en tot el poble de Moixent i en la parròquia de Sant Pere Apòstol esta autèntica festa de recuperació d'un element tan emblemàtic, tan sentimentalment unit a la vida d'un poble, en les alegries i en les penes, com són les campanes. I aquests elements que ens reclamen a donar-li gràcies a Déu per tant de bé i per també en moments de festa poder fer aquesta manifestació que està vinculada a la nostra cultura i a la cultura cristiana en particular. Han sigut possibles restaurar-les en una ajuda de Diputació, però jo vull destacar molt particularment l'esforç que ha fet la pròpia població de Moixent, perquè la restauració ha ascendit a 120.000 euros i la Diputació n'ha aportat 60.000. Per tant, la filigresia i el poble de Moixent ha fet l'esforç d'aportar els altres 60.000. Això és molt destacable. Jo agraïsc que m'hagin permitit compartir aquesta festa en ells. Com ara també en l'últim pla de restauració la Diputació ha aportat 40.000 euros més per a restaurar el que és l'estructura del campanar. Un campanar molt singular, molt bonico, que identifica clarament a la població de Moixent. Jo sé que els moixentins i les moixentines se senten identificats en aquesta església peculiar i molt particularment en el seu campanar. I això també per a mi és un motiu de satisfacció i d'alegria, humilment haver fet possible, cooperant des de la Diputació, en aquesta ajuda a fer realitat aquesta restauració. Era ja una necessitat, feia molts anys que no tocaven les campanes per problemes estructurals en el campanar i també per la pròpia situació de les campanes que necessitaven una restauració a fondo. I aquests 100.000 euros que entre les campanes i l'estructura del campanar ha portat la Diputació ha ajudat, juntament amb l'esforç del poble, a recuperar aquest element tan emblemàtic i tan vinculat a la tradició, a la fe de tot un poble com és el poble de Moixent. Per a mi una enorme satisfacció, un orgull i un honor que agraïsc per haver pogut compartir l'Eucaristia en tot el poble de Moixent. Moltes gràcies. Hola. Señor alcalde, ¿qué significa para Moixent el tener hoy otra vez de escuchar las campanas? Bueno, pues una alegría muy satisfactoria, ¿no? Porque hemos estado un tiempo sin ellas y la verdad es que uno no se acostumbra. O sea, se ponía una cinta para algunos actos más importantes y tal, pero la verdad, pues el sonido que dan las campanas auténticas no es lo mismo, ¿no? Entonces hoy, pues la verdad estamos muy contentos todos los mojentinos porque ha sido un día inolvidable. Gracias siempre pues a las instituciones como ha sido la Diputación, en la cual ha colaborado con 60.000 euros en la rehabilitación de las campanas, y luego pues el campanario también pues está un poco deteriorado y tal, también dentro del plan de restauración de parroquias y tal, pues la Diputación también ha aportado unos 40.000 euros y el resto, pues bueno, desde el Ayuntamiento y desde los feligreses, pues iremos colaborando para que sea una realidad la restauración y que dure la iglesia pues muchísimos años más, pues que es una identificación del pueblo, ¿no? O sea, que la gente nos identifica. El campanario es un campanario singular que desde la carretera o desde el tren se ve y la gente pues le llama la atención, ¿no? Entonces esperamos que, bueno, la gente vuelva a oír las campanas y nada, muy agradecido. Muchísimas gracias. Vale.